abans de canviar que serà a punt d'arribar. Que es pot? Ai, sí, qui serà? Ai, qui ha de ser? El meu ocellet. Ai, el meu gatet. Feia molt que no ens veiem. És que amb tot lo de la festa aniversària del meu marit no he tingut temps de res. No passa res, ja estem junts. Aquesta cançó és la que sonava quan et vas declarar el meu amor. El millor dia de la meva vida. Ballem, sisplau. Antonio, t'estimo. Jo, quina calor que fa aquí, no? Hola, Ramon. No haurien d'arribar ja els invitats? Sí, arribaran en 3, 2, 1... Hola, Andreu. Mira, el meu conillet blanc. Què t'agrada? Hola, Àvia. Hola. Hola, avi. Hola, xiquet. Com va tot? És mentida, va tot malament, perquè com el papa i la mama s'estan divorciant, vivim en una casa d'acollida. Divorciant? Sí, el papa quasi que no el veig, I quan el veig s'estan discutint. Bueno, puc anar a jugar? Sí, ves. Una casa d'acollida? Quan s'ho pensaves dir, això? Ets la nostra filla, això ens ho has de dir. Tu eres meva família. Hola. Hola, mama. Ai, el meu fillet. Com va tot? Molt bé? Estàs molt prim, Aquesta maruja ja et dona de menjar. Sí. Que no és un niño. Ai, mira qui l'heu vist. Que grans esteu. Quants anys teniu ja? 15. Ai, i com esteu? Molt bé. Mamá, que yo me quiero ir ya de esta casa, que están todos locos. Cayetana, el dinero es el dinero. Pero madre. Bon dia. Hola, germana. Com van les cames? Las camas perfectas. Si el de roballat aquí des de ser tu. Bona nit, família. Aneu a buscar saludas. Buenas noches. I pa, ara? Hola, família! Mira, que me esteu? Com va tot? Perdón, ¿te estás quitando los zapatos? Tía, que te deben oler fatal. Ai, Josep Maria, quines filles més fijas que tens. Tranquil·la, si deixes passar la tonteria. I a tu quan se't passarà la tonteria? Per què t'asseus al terra? Per no gastar cadires. En fi, els sols tenim un permutar d'altra habitació. Andreu, sisplau. Puc anar-hi? No, és més per adults. És injust. Jo tenia gana. En castellano. Mira, mi conejito blanco. ¿Qué? La casa de acogida, ¿no? Pero tú tranquila, que de aquí a poco tendremos una casa de 2 pisos, piscina, sala de juegos, todo lo que quieras. En fin. Todo. Pero antes de todo nos tienes que decir una cosa. ¿Tú qué prefieres? ¿Al abuelo? Un independentista catalán, ya sabes, ahí en las manifestaciones esas que un día nos llegó a una y madre mía el pollo que se montó. Todo eso, o montañas y montañas de todo su dinero. Ya has visto su casa. ¿Qué? Te lo dice todo. Entonces, ¿qué quieres? ¿El abuelo? Catalán, independentista, un rata. O todo su dinero. Montañas y montañas. Yo prefiero els diners. Muy bien. Muy bien, estás de las nuestras. Pero antes de todo nos tienes que prometer una cosa. No vas a decir nada, ¿no? Yo nunca. Muy bien. Entonces, el plan sería que, como tú sabes, en todos los Criaturas. cumpleaños... Què feu aquí? Escampeu el cul. Tita Montserrat, estàs aquí. Què els passa a aquesta família que només pensen en els diners? Els diners, els diners i els diners. És increïble. Sí, filla, cada cop que obren la boca sembla que surtin els diners només. Et puc fer una pregunta? Endavant. Jo vinc aquí perquè estic obligada. Però tu no tindries per què venir. Per què segueixes venint? Jo t'explicaré una història, Gisela. Jo vinc aquí per venjança. Veuràs, quan era adolescent vaig començar a sortir amb dones. I això a la meva família, la bona família, no els hi va agradar. Així que em van anar apartant i apartant fins que no em van deixar res. Per sort he tingut sort en l'àmbit professional. He triomfat com a cantant d'òpera. Jo no vull
a aquesta casa, en cap moment l'he volgut. El que vull és que em tornin la dignitat, això. Vaig acordar amb el Ramon que si alguna cosa li passava, aquesta casa aniria a mi. I jo, que no la vull, te la donaré. De veritat, podria muntar un centre d'acollida pels immigrants que no tenen papers, o un centre d'acollida per Aquí vull la xamosquina, Que no se puede fumar. Sí, tranquil·la, ja marxem. ¿Amapola? Uy, ¿Amapola? ¿Amapola, en serio? ¿Que no ves lo que nos estás haciendo? ¿Qué estoy haciendo? ¿Cómo que qué estoy haciendo? A mí, a tus hijas, con el dinero todo el día con las apuestas. Tienes que hacer algo. Pero... Ni pera ni pera. Josep María quiere el divorcio. Amapola, Mare meva, fill. ¿ho has escoltat? Sí, sé que t'estàs divorciant, has perdut tots els diners i que estàs defraudant a la teva família. Ho saps? Com pot caure un fill amb un florit tan baix? Que sàpigues que no t'ajudaré. Que tu no què? Que no m'ajudaràs? M'he hagut d'espavilar sol tota la vida, posant bona cara davant dels seus amics, presumint de fill i estudiant dret. I ara que més et necessito, vens aquí i em dius que no em vols ajudar? Però quina mena de pare ets tu? Jo sóc ton pare, a mi no em parles així! Jo parlo com em dóna la gana. Família, els sopars de taula. Fem un brindis, família. Pel Ramon. Sí, per favor. La família està reunida. Gràcies, que passi. Bona nit. Nosaltres som els investigadors Marcel i Jordi. Holmes, Jordi Holmes. Jordi Holmes. I us hem reunit aquí per l'assassinat del senyor Ramon. A partir d'ara, tots els d'aquesta sala són sospitosos. I no podeu sortir d'aquí. Bueno, s'ha d'anar al lavabo, sí? No podeu sortir de la casa, ja que a partir d'ara tots sou possibles culpables. Ara procedirem a un interrogatori. Queda clar? Sí. Poden marxar tots, excepte el senyor Antonio. Bé, Antònia, que ens podria explicar una mica la família? Comencem pels fills. Bé, començarem per l'Helena, la gran. Arriba aquí, a l'aniversari de son pare, i diu que s'ha divorciat. Tu t'ho pots creure? I a més viu en una casa d'acollida. I no tenen diners, és una deshonra, em dóna vergonya dir que és filla meva. Jesús el judi. I el seu fill? En Josep Maria és un sol. No podria fer mal ni a una mosca. Té diners, és treballador, té una família, és el millor del món. Un regal caigut del cel. Què me'n diu de la seva filla petita? La Griselda arriba a casa, a la nostra casa, i es treu les sabates. Nena, els peus, xata, els peus. Bueno, diu que és per ahorrar cadires. No hi ha per on agafar-la, aquesta xata. I quina era la seva relació amb el senyor Ramon? Bueno, el diari, un matrimoni normal. I què me'n diu del majordom?
l'Andreu, el majordom. Però per què em pregunta pel majordom? Vull saber la seva relació. Bueno, pues una relació normal, res de l'altre món. L'únic que li podria dir és que era molt amic de l'amor. Perdoni, senyora, que veig que està molt malament. Pot marxar. No creu que no és gaire convincent. Pobra senyora, pensa que tot és molt recent encara. Sí, bé, faig passar la filla petita, d'acord? Sí. Que passi la veritat. Veig que vas descalça. Sí, així no em breu terra. No sembles d'aquesta família per així com vas. Quina relació tens amb tots ells? Una relació cordial. Ells a mi no em cauen gaire bé, i jo a ells tampoc. Ells són molt capitalistes i només els importen els diners. Els meus germans, per exemple, no tenen diners. Estan arruïnats. I tot i així, intenten aparentar que sí que en tenen. Són penosos. Jo tinc altres aspiracions. Ah, sí? Doncs quines? Per exemple, ara estic treballant de voluntària en un centre de refugiats i a això m'ho vull dedicar. Vull treballar, viatjar per tot el món i ajudar a la gent. Tot això ells no ho entenen. Tots menys la tieta Montserrat. La tieta Montserrat. Sí, és la germana del pare. Diu que si aconsegueix la casa me la donarà a mi. Jo podria muntar un centre d'acollida per immigrants i totes aquestes coses. Però tot això hipotèticament, clar, perquè ja sabem que és impossible i tot això. Heu sentit que em criden? Ja vaig, Andreu! Qui m'heu cridat? No, però passi. Segui, sisplau. Bé, comença explicant-nos la relació amb el Ramon. Doncs bé, teníem una relació molt bona. El coneixo des de jove i tenim molta confiança. Es podria dir que som com millors amics. Molt bé, i què me'n diu de la resta dels seus familiars? Neutral. Hi ha persones que m'agraden més, hi ha persones que menys, però bé. Alguna cosa més que ens vulgui dir? Bueno, podria ser que no és res important. Que potser tinc una relació de 40 anys amb l'Antònia. Com? Sí, que l'Antònia mai no ha estimat el Ramon, m'ha estimat a mi. Què? Sí, i un dels seus fills és meu, el Josep Maria. Llavors creu que seria capaç l'Antònia de fer això? Què? No. No. Sí, molt bé, ja pot marxar, moltes gràcies. No. Disculpe, creo que me he equivocado. Ui, no passa res, maca. Passa, segui, sisplau. Bé, me pot explicar una mica com ha anat el dia d'avui? Pues ahora que lo mencionas, en estos momentos mejor. Ay, no por él. Perdón, que I descanso. quina relació tenia amb el senyor Ramon? Ay, me llevaba tan bien con él, era como mi padre. I amb el seu marit? Yo con mi marido, muy, muy bien. De hecho, te pareces a él. Espérate, que el cava se me está subiendo a la cabeza. Es que me muero de la risa. No, perdón, de verdad. Sí, ja pot marxar, moltes gràcies. Marxi. Adéu. Marçal, concentra't. Ei, tu petita, vine, que et volem fer unes preguntes. Que s'estressa pel teu avi. Sí. Se l'estimava molt, no? Ei, aquí hi ha alguna cosa estranya, per què no pares de mirar cap allà? Cap allí. No. Ei, si són les persones! Fora, que és privat. Bueno, ara que han marxat les teves cosines, ens podries explicar alguna cosa? Doncs sí, mira, un munt de coses. Per començar, la mare està molt enfadada amb l'avi, perquè diu que no l'està apoyant gens, ara que ella està passant un mal moment. I les cosines no estan gens contentes, perquè diuen que és un independentista. I després, l'altre dia vaig veure a l'àvia i a l'Andreu fent-se un petó. Un de coses. Però jo m'estimo molt a la meva família i jo no he fet res i jo potser sí que he fet alguna cosa. Què vols dir que potser sí que has fet alguna cosa? Pues que vaig ser jo qui li va donar la copa a l'avi i si el vaig matar jo. Ai, no ploris, ma cara porta uns bocadors. Ostres, que em truquen. A ver. A ver, tú no has dicho nada, ¿no? Y calla, que estás más loca callada, porque sabes perfectamente que no hemos hecho nada. Nada de nada. No nos... No, yo no he dicho nada, pero vosotras no habéis hecho nada, ¿verdad? Bé, aquí tens el bocador. Ei, què feu vosaltres?
estaven a punt de dir si havien posat alguna cosa o havien fet alguna cosa amb les copes, però no ha donat temps que respongui. Per cert, també m'han donat els resultats del laboratori. Ah, ara reunirem a la família. Que passin tots. Ens acaben de trucar del laboratori. Ja sabem què ha causat la mort del senyor Ramon. El producte utilitzat per causar el crim del senyor Ramon ha estat una barreja dels químics de bromifacum i clorofurcinona, utilitzats al producte de matar-rates. En teniu aquí, de matar-rates? Sí. Encara poseu a ell, que és la persona treballadora i l'única que no té la nostra sang. No la gran més honest i el més sincer aquí. Tota la raó! Tots teniu la presumpció d'innocència. Continuarem amb els interrogatoris. Si us plau, marxin tots, a excepció de la senyoreta Montserrat. I vostè quina relació tenia amb el senyor Ramon? Jo era la germana gran, la soltera. I amb la resta de família? Horrible. Són uns pijos, uns malgastadors. Oh, parlen de diners i de negocis, però no en tenen ni 5. Amb l'única amb la que em mantenc és amb la Griselda, la filla petita. És l'única que té una de casa teva. De peus a terra. Ah, veus aquella que va descalça. Bé, em permet una pregunta. Si vostè és la filla gran, per què no va heretar tota aquesta fortuna i la casa? Veuràs. Jo era la filla gran, però també la gran repudiada. Els meus pares em van fer fora des que era petita. Em van anar apartant i apartant i em van castigar amb l'herència. No us mentiré, en realitat sempre he sentit que aquesta casa em pertanyia. Molt bé, ja pot marxar, moltes gràcies. Creus que seria capaç d'haver matat el senyor Ramon per aconseguir l'herència i la casa? Bé, potser li pot més l'ambició. Hola. Hola, toca? No, però passi. Bé, ens podria explicar primer la relació amb el seu pare? Era bona. Em recorda d'alguna cosa i no sé exactament de què. Bueno, i la relació amb la seva mare? Bé, molt bona, millor. I amb les seves filles? Era bona, me les estimo molt, són molt maques. Sospita d'algú de la família? No ho sé, potser de l'Andreu, no ho sé. I tinc entès que vostè té problemes de diners. Jo? Problemes de... No, jo no tinc problemes de diners. No s'exalti, sisplau. I té alguna cosa més a dir? No. Sí. Que passi les persones. Tinc entès que no us agradava molt el vostre avi. Nosotras no, era nuestro abuelo favorito. I què penseu de la resta de la família? Fenomenal, somos la familia perfecta y guapos. Mira les que bones, s'ho parlen alhora. Es que somos gemelas. I què en penseu de l'independentisme de l'avi? Ah, sí, no teníamos ni idea. Vosaltres sospiteu d'algú de la família? Imposible, ha sido el mayordomo ese. I llavors no heu fet cap cosa malament, no? No. Molt bé, ja podeu marxar. Muchas gracias y adiós. Aquestes persones em fan molt mala espina. Una cantarella més divertida que feia. Que passi l'Helena, sisplau. La seva relació amb el pare era molt estreta? El meu pare, pobre, l'ha matat. Serà difícil, això. I la seva filla, què tal? La meva filla, pobreta, queda a viure a la casa d'acollida. I el seu marit? Estic separat. I vostè necessitava aconseguir els diners? És clar que si jo necessitava, doncs els diners, però així no, feien bé, és el meu pare, és de l'ambassat. Déu, per favor.
Doncs sembla que ja tenim tots els sospitosos. Sí, i en tenim molts. Per una banda, tenim el majordom i l'Antònia, que tenen el seu amor prohibit i potser han fet un pla per sortir-se amb la seva i viure una vida junts. A més, per tots dos seria fàcil ficar alguna cosa a la copa, no? Després tenim a l'Helena, la filla separada. Potser està així d'empenedida per alguna cosa que ha fet i no li ha agradat. Sí, a més porta tota la nit enganxada a l'ampolla i ella necessita els diners més que ningú. Sí. També tenim aquestes bessones que em fan una miqueta de por. Han fet alguna cosa amb l'Alícia i el motiu que les mou no ho sé, potser la política. Sí, després tenim a la Griselda i la tieta Montserrat. Això que volen fer aquesta casa pensa que s'han estat tota l'estona parlant al menjador. Potser allò ho han planejat tot, han anat a buscar el matarrates i finalment han matat el senyor Ramon. Sí, potser els hi pot més l'ambició que no pas fer el bé per la gent. I per últim tenim el Josep Maria i l'Amapola. Ah, l'Amapola. L'Amapola ens sembla que no li té massa estima al seu marit i en moments com aquest s'agaferra a qui sigui. Què vols dir amb això? Doncs que potser han fet un pla ràpidament per intentar rascar algo de diners. Sí, pot ser. Doncs sembla que ja tenim els 5 possibles focus assassins. Com ho hem de fer per averiguar qui ha sigut? Necessitarem la vostra ajuda. Ara haureu de votar qui creieu que és més convenient que sigui l'assassí. En primer lloc, els que creguin que els assassins són el majordom i l'Antònia, que aixequin la mà. Ara, qui creuen que són les bessones i l'Alícia, que aixequin la mà. Vale. Ara, qui creguin que les assassines són la Griselda i la Montserrat, que aixequin la mà. Griselda i Montserrat, que aixequin la mà. Ara, qui creuen que és l'Helena, que aixequin la mà. I per últim, que creguin que són el Josep Maria i l'Amapola, que aixequin la mà. I el veredicte diu que els assassins o assassines són... L'Helena. Por favor, siempre igual, esta familia se Sí, família, estic viu i ho estava escoltant tot. Ja sabia que tots em volíeu apunyalar per l'esquena, ja sigui de forma veritat o figurada, però no m'esperava aquest nivell d'odi cap a la meva persona. He descobert moltes coses, com que fins i tot un dels meus fills és fill d'una de les persones en què confiava més, l'Andreu. Ho sento, tot una explicació. Potser us preguntareu, com estava viu si no se'n notava ni el pols ni la respiració? Bé, vaig contactar amb els investigadors Marçal i Jordi i ells em van dir que hi havia unes pastilles que et baixaven molt les constants vitals. Gràcies a això em vaig mantenir viu mentre que el pols i la respiració no se'm notaven. Ara sí, gràcies Marçal i Jordi. Aquí teniu els vostres honoraris. S'ha acabat, família. He venut aquesta casa i amb els diners que he guanyat me'n vaig de viatge al Carib a passar els últims dies de la meva vida. Adéu i Antoni, us deixaré que visqueu la vida feliç que a mi no la millor. Germano, què et pensaves que després de viure aquí tota la vida us donaria aquesta casa? I els meus fills, no us donaré ni un cèntim, us haureu de penyar sols. I les meves netes, tan burbones i tan cabrones. Vinga!